Bona tarda, doncs partit jugat aquesta tarda contra el Girona, la nostra pista. Partit on potser nosaltres no hem estat bé des de l'inici mentalment, no hem estat molt enxufats del partit, que era el que feia falta avui per encarar-lo. I bé, el Girona ha fet, penso que, un molt bon partit, penso que ho ha fet molt bé, ens ha sortit un partit crec que perfecte, i a nosaltres ens ha costat molt, no? La primera part, dos gols sortint de dues accions de bloqueig que havíem parlat que podíem fer, ells ho han fet bé, ho han aprofitat i han marcat el gol. I a la segona part, doncs, bé, hem intentat estar bé, hem intentat estar dins del partit, però tres gols en 4 minuts ens han acabat de sentenciar. I bé, doncs, res, hem intentat fer les coses millor, ser fidels al nostre joc, mica en mica, tornant dins del partit. Bueno, ha estat, hem aconseguit ficar-nos en un 2-5. Al final, un sisè gol a l'últim minut, doncs també ens ha fet una mica, penso que, doncs justícia pel partit que s'ha vist. I res, ens queda recuperar-nos, agafar il·lusió, agafar ganes i juntar-nos l'un amb l'altre, abraçar-nos l'un a l'altre i estimar-nos per seguir creixent i seguir millorant com a equip, que és el que som nosaltres, som un gran equip, uns grandíssims jugadors, però encara millors persones. I això és el que ens toca fer, és aixecar el cap. I si volem seguir a lo que lliga l'any que ve, ens queda amb el recolzament de tothom que no pot estar amb nosaltres físicament, però sí mentalment, aixecar aquest equip i seguir treballant des de dilluns amb la màxima il·lusió i amb les màximes ganes de voler fer bé les coses perquè la gent estigui, doncs, orgullosa del seu primer equip de masculí del club, no? Així que ho farem i seguirem, no ho dubteu. Gràcies.